Hola, jo sóc Snow. Avui som 16 de setembre de 2025. No funciona el YouTube. No sé per què. Uns 3 i ja està. Per què? No puc entrar. Què significa? És molt senzill. No puc entrar a YouTube i penjar vídeos. Com? Com? L'altra cosa. Faig tard perquè a les 2 he anat a quiromassatgista a una hora a fer... És els tendons, no els músculs. I fa un mal horrorós. És horrible. Horriplant. Exagerat. Fa un mal. Un mal. Mira. Això. I les cames. La cama dreta. Fa un mal. És increïble. No hi ha dret. Però, he notat millora. És una sensació. Fisios passant un ou, però, per exemple, el, el, el peu dret, no em sabia el nom, però, hòstia, ha fet un esquix? Com ho saps? Com ho saps? És curiós. Estic molt cansat, tinc son i vull dormir. Editaré i... o no, jo què sé. Adeu, que vagi bé. I el dijous Hots. O Fallout 3. Adeu.